en primer lloc, dir-vos que la càtedra es va crear ara fa un any pel Consell de Govern del 2013 i es va crear bàsicament per tirar endavant tot el que és la responsabilitat social amb els temes que ens són propis a la universitat, que són la formació, la recerca, la transferència i també la millora en la gestió. Per tant, aquests 4 blocs són els que volem impulsar a nivell universitari, però que també ens agradaria impulsar a nivell del nostre entorn. Els objectius de la càtedra, per tant, bàsicament són contribuir a un model d'innovació, de desenvolupament i de transformació social, de manera que tots plegats siguem capaços de tenir una societat més responsable, més solidària i més sostenible. La va impulsar, diguéssim, tres blocs, 3 institucions, per una banda el Rectorat, per l'altra Càritas, a través de l'àrea de responsabilitat social, i d'altra banda el Banc de Santander, que té una xarxa de càtedres Santander arreu de l'Estat. De totes maneres, el que sí que us vull dir, i vull agrair també públicament, perquè són aquí i ens acompanyen, que la càtedra de responsabilitat no està sola, ens acompanyen d'altres serveis de la universitat, com són l'oficina de cooperació, l'oficina Verdre, la càtedra Cambra de l'empresa familiar i també la càtedra de joves emprenedors. Per tant, tots plegats intentarem buscar totes les sinergies possibles perquè la responsabilitat social la puguem impulsar amb la col·laboració de tots, que és el que hem de fer, treballar col·laborativament. Com us he dit abans, la càtedra centra en aquelles coses que són pròpies de la universitat i per tant són la formació, la recerca, la transferència i la col·laboració amb altres actors. Bàsicament, en formació nosaltres hem de ser molt responsables perquè tots els nostres estudiants han de sortir formats responsablement i per tant preparats per portar endavant la responsabilitat social, perquè no podem oblidar que ells seran els futurs dirigents del nostre país, de les nostres empreses, de les nostres institucions i de les nostres entitats. Càritas és una entitat que busca el desenvolupament integral dels últims de la nostra societat, però fent-ho des d'una anàlisi de les causes de la pobresa, buscant l'erradicació d'aquestes causes i per tant activant mecanismes de denúncia intel·ligent d'aquestes causes, també formant i sensibilitzant a la societat. També ho fa treballant per la integració i la promoció de les persones per a aquest desenvolupament integral i promovent i coordinant la solidaritat en totes les seves formes. En aquesta missió que té Càritas encaixava molt poder impulsar o voler impulsar que hi hagués un espai de coneixement, un pol de coneixement i de difusió de temes de responsabilitat social. Amb aquesta idea clara que tenim com a entitat i que compartim tots els que estem aquí de transformació de la societat per trobar una societat més justa. I d'alguna forma això ho volem fer també i pensem que és bo que hi hagi un espai així per poder treballar en xarxa, per poder crear un espai en què tothom sumi, en què sumin les entitats que estan representades en el Consell Assessor, tots els que esteu aquí i molta més gent que hem d'anar sumant en la Càtedra de Responsabilitat Social Universitària de la Universitat per poder tenir aquest objectiu de transformació de la societat, per fer una societat més justa. Sabem que el treball en xarxa és difícil, però sabem també dels múltiples beneficis que té i per tant hem de fer l'esforç entre tots de sumar amb aquesta idea de transformació i de posar-nos a treballar tots plegats. Li robaré unes paraules a en Federico. Ahir vaig llegir el seu discurs al Foro Social de Porto Alegre del 2005 i deia: impossible, posible, visible, invisible. A quienes nos digan que luchar cada día en favor de la dignidad humana no sirve para nada, que nunca lograremos nuestros propósitos, que los imposibles hoy seguirán siendo imposibles mañana, les responderemos como Don Quijote a su escudero: ¿qué te parece esto, Sancho? ¿Hay encantos que valgan contra la verdadera valentía? Bien, podrán los encantadores quitarme el éxito, pero no el esfuerzo y el ánimo.
la responsabilitat social universitària trobo que és especialment important que en aquest moment ja no només tingui un caràcter profund sinó d'urgència, perquè el món en el seu conjunt, però sobretot aquest món occidental, aquest món que és el que més s'ha relacionat amb una ideologia neoliberal que ha fet que predominin els beneficis sobre la figura humana, jo crec que avui és precisament molt important que la universitat reaccioni, que la universitat vulgui conèixer en profunditat què és el que passa i com es pot fer que aquesta gent sigui realment responsable. Deia el comandant Cousteau, deia, no només amb els que han nascut, sinó amb aquells que estan arribant. I hem de pensar que no els podem donar com a resposta, ja veurem el que passa, no veurem el que passa. S'està incrementant l'anhídrid de carboni, des d'un punt de vista energètic no estem reaccionant, s'està fonent l'Àrtic, i nosaltres, irresponsables, som uns irresponsables. I a mi una de les coses que més m'ha impressionat a la meva vida va ser aquella frase de Burke, ja fa molts d'anys, que deia, quina pena que pensant que pots fer poc no facis res. Que això és el que ens passa a la major part dels ciutadans. Ja què he de fer, soc un ciutadà, jo no puc fer res. I clar, i no plantem llavors. Si som milions de gent a plantar una llavor, hi ha gent que pot plantar moltes llavors, però hi ha gent que en pot plantar menys, una al dia. Pot haver fruit. Si fem un petit pas, pot haver un gran salt. Vull dir que no hi ha cap dubte, per tant, que el que hem de fer és l'acció. Quan parlem de responsabilitat social, que bé que es digui universitària. Per què? Perquè la universitat és la que pot destacar totes les capacitats que abans no teníem i que ara ja tenim. Perquè abans no les teníem, totes aquestes capacitats. Teníem la facultat creadora, teníem la capacitat d'expressar-nos, però no ho podíem portar a terme. Per què? Doncs perquè hem sigut invisibles durant tota la història. El tiempo del silencio ha concluido. El temps del silenci, de que nosaltres, tots els ciutadans, no diguéssim res, que estéssim sempre obedients, s'ha acabat. S'ha acabat per què? Perquè ara ja ens podem expressar. Ara ja podem participar. Ara ja podem demanar que la democràcia sigui una democràcia real. S'ha de crear un nou ambient. Estem rodejats de boira. Estem rodejats de boira amb tantes coses. I hem de procurar que, sobretot per la joventut, els horitzons siguin menys sombrius. Al principi és el que hem de dir que no. No podem acceptar que la plutocràcia hagi substituït la democràcia. I no podem acceptar el que està passant. Ja ho sabeu, l'informe d'Oxfam diu que 85 persones, no són 85 persones, tenen més medis econòmics que la meitat de la humanitat, que en aquest moment es calcula a prop de 3.300 milions de persones. No pot ser. I per tant hem de ser responsables, hem de ser creadors, hem d'inventar l'esdevenidor, que tot està per fer i tot és possible, però qui si no tots? La responsabilitat social, com espero que puguem, diguem-ne, tractar al llarg d'aquesta jornada i al llarg de tot el treball de la càtedra, representa el nou paradigma emergent que és la competitivitat sostenible i responsable que ajuda les empreses a viure millor a la terra, però no a qualsevol preu ni de qualsevol manera. La responsabilitat social requereix un lideratge responsable basat en l'exemplaritat, el compromís i la honestedat. Segons la definició de la mateixa Comissió Europea aquí a Europa, diuen que què és la responsabilitat empresarial? És tenir en compte l'impacte de l'empresa en la societat, en el medi ambient, o sigui, tenir en compte l'impacte. Ho ha simplificat moltíssim, abans era una definició bastant complexa.
Què vol dir això? Que en el moment que es prenen decisions d'empresa tinguem en compte l'impacte que generarem més enllà de l'impacte econòmic i el tenir aquest impacte considerar-lo i ser responsables sobre aquest impacte i fer-ho des de l'estratègia de l'empresa. En els moments de prendre decisions considerar això. Per això abans deia que té que estar ficat en el dia a dia, té que estar ficat en el negoci i si no està en l'estratègia per mi ja no és RSC, ja no és responsabilitat empresarial. Els objectius de totes les iniciatives de RSC de la companyia bàsicament són 5 i no han variat gaire. El primer seria la vinculació de tots els empleats, està molt enfocat als empleats, promoure els valors corporatius perquè tots es sentin alineats i treballem d'una mateixa manera, temes de reputació i diferenciació, volem que se'n reconeixi per aquesta part en l'empresa perquè posem la persona en el centre, perquè tots aquests valors realment siguem capaços de fer-ho el dia a dia. El desenvolupament més sostenible, com hi podem contribuir? Potser una empresa d'assegurances no té gaire impacte mediambiental, però encara que no en tingui gaire, com el podem reduir al màxim que podem fer? Tot això. I l'últim, que per mi resumeix tots els anteriors, com som capaços de crear valor, que us deia abans, per tots els grups d'interès. És molt habitual que quan es parla de responsabilitat en som prou conscients, la gent en general té més tendència a pensar en la gran empresa que no en la PIME, quan de fet a mi sempre m'agrada, ni que sigui provocativament, però de fet crec que és una realitat que hi ha més pimes que no grans empreses gestionant la responsabilitat social, entre altres coses perquè hi ha més quantitat de pimes, evidentment. El que passa que la PIME no la veiem tant, perquè així com la gran empresa disposa de canals per comunicar i a més pot tenir un cert interès legítim a comunicar, en el cas de la PIME moltes vegades ni disposa de canals ni a vegades és prou conscient que allò que fa és responsabilitat social, o a vegades fins i tot no té ni gaire interès a comunicar-ho, en certa manera, perquè són coses molt internes, que les fan amb un sentit d'una convicció molt profunda que no tenen interès a comunicar. La qual cosa ens dona una visió a vegades esbiaixada de la composició empresarial de la responsabilitat social. El que convé és que una empresa, primer de tot, tingui uns compromisos, uns valors, si em permeteu, seria com si agafem aquest espai d'aquí i l'emplenem amb uns valors. Una empresa primer hauria d'agafar i emplenar i tenir aquests valors. Per tenir-los no n'hi ha prou en què la persona, el fundador, el director general, el propietari els tingui. Hem de fer el pas a passar d'aquests valors que poden ser personals, i quan pensem en una PIME o en una microempresa és molt important que no siguin valors personals, sinó valors empresarials, corporatius. Mayor Zaragoza ens deia, en un moment determinat, ha dit, ens cal el coneixement, però sobretot cal aplicar-lo. Ho he dit en molts moments, he fet diferents referències. Jo ara aquí diria, si em permeteu que faci la transposició, ens calen valors, però ens cal aplicar-los. N'hi hauria prou que una empresa tingui valors i alhora això doni uns resultats, si parlem de responsabilitat social? La meva resposta seria no n'hi ha prou. Caldria que aquí enmig tinguéssim la capacitat per assegurar que una empresa és capaç de passar d'aquests valors, d'aquests compromisos, a aquesta sostenibilitat. Si voleu que ho posi en termes de valors, que passi de l'ètica a la sostenibilitat, entesa com a uns valors que siguin sostenibles. Per assegurar això d'aquí, aquí enmig que hi ha d'haver gestió. Estem parlant d'empreses, estem parlant de processos de millora, ha d'haver-hi gestió. I perquè hi hagi gestió ha d'haver-hi un coneixement, també ho deia el Mayor Zaragoza, ha d'haver-hi un coneixement de què estem parlant, d'entendre quin és el context de sostenibilitat d'aquesta empresa, de comprendre quins són els impactes que està generant, de dialogar amb els grups d'interès per entendre quines expectatives té, de generar bones pràctiques, de mostrar transparència. I aquí és on la PIME, a vegades, com que ho fa molt des d'uns valors i molt intuïtivament, a vegades pot ser que no acabi d'aplicar prou una certa metodologia. És veritat que les petites empreses, les pimes, moltes vegades, en el seu transcurs de la seva vida fins ara, ja estan fent responsabilitat social, ja tenen responsabilitat social. El que passa que realment potser tenen de reordenar-ho, tenen de reorganitzar-ho, tenen de redescobrir-ho fins i tot, però realment tampoc fa falta fer grans equilibris, ni grans canvis, ni grans modificacions. El que es té d'estar per el que es té d'estar, per les persones, però per l'empresa, pels resultats i pels valors. I això és el que realment volem des de la càtedra impulsar, ajudar, motivar i fer tot allò que puguem
per incloure totes aquestes dinàmiques en el procés de les petites empreses. Aleshores, la FAGED ara actualment som 240 treballadors amb nòmina i una organització d'uns 300 persones. Estem treballant iogurts, postres, melmelades i gelats a l'àmbit de Catalunya. Ara ja som el segon productor de iogurts a Catalunya. I tenim residències per unes 60 persones i donem feina actualment més o menys a tot el col·lectiu de persones amb malaltia mental o discapacitat intel·lectual de la comarca de la Garrotxa. I una cosa que vam considerar molt important era treballar en un mercat obert, que aquí no viure de subvencions o de cercles tancats, sinó de dir, bueno, tu anem al gran consum, vinga, campi qui pugui, i ens barallem amb Carrefour, amb Mercadona, amb qui sigui, com a vegades com formigues enmig d'elefants ballem, que diu el Cristòfol a vegades aquesta imatge. I per nosaltres, des del començament, la marca ha estat molt important perquè és allà on ens reconeixem, és el pal de paller. Els treballadors, quan sortim d'allà i veiem el iogurt al costat de grans marques, dic, jo no sóc el tonto del poble, jo faig això, no? És una... I dona, sí que és veritat, això dona una balança social també que nosaltres hem arribat a demostrar, amb l'ajut d'una consultora, que de cada euro que inverteix l'administració nosaltres en tornem 6 amb ingressos d'impostos, amb estalvis a l'administració. Formem part d'un projecte que va més enllà. Quan una persona se sent compromesa amb l'empresa no arriba fins aquí, arriba fins allà. En canvi, una persona molt vàlida que se sent desvinculada de la companyia, per moltes capacitats més que una altra tinguis, quedarà molt més enrere. I això penso que quan una empresa és capaç d'entendre això, hi guanya molt més. Què fem amb aquest equip? Primer de tot, li donem molta informació, l'impliquem molt amb el que passa a la companyia. Ja des de fa més de 12 anys fem una cosa que es diuen els dinars amb el gerent, que el propietari reuneix amb persones de tots els nivells de la companyia i se'n va a dinar un dia. És una manera que l'operari de línia pugui parlar amb la propietat de qualsevol innovació que s'hagi ficat a la línia, de la màquina de collarines o de qualsevol cosa. Fem 2 actes a l'any que es diu el president informa, tanquem l'empresa i ens en anem durant 4 hores en una sala de reunions tipus aquesta on ens expliquen els resultats de la companyia, tant si va bé com si coses a millorar. Però està clar que quan tu saps quins són els plans de la teva empresa, tu pots aportar molt més en la teva tasca. Realment és una cosa de filosofia d'empresa que a vegades han vingut empreses a veure-ho i diuen, bueno, però exactament amb quin indicador valores el retorn d'aquesta inversió de la guarderia? Mira, és que això no ho medim. Jo sé que a l'enquesta de clima laboral els conceptes d'horaris, els conceptes de conciliació, la puntuació ratlla el 5. Veig la satisfacció dels pares quan entren a la guarderia, quan ho comparteixen, quan ho expliquen. No hi ha un indicador d'absentisme perquè són indicadors que, encara que sembli una mica estrany, no els calculem. Per com és la companyia, perquè hi ha aquesta sensació, aquest compromís de l'empresa cap al treballador i al revés. Aquí hem parlat molt de les bones pràctiques de les organitzacions i evidentment és molt important fer-les, però també és important donar-les a conèixer. I aquí és on entrem nosaltres. Nosaltres som un mitjà de comunicació especialitzat en comunicar la responsabilitat social, les iniciatives responsables i sostenibles de les organitzacions. Quan parlo d'organitzacions em refereixo a tot tipus d'organitzacions, des de la gran empresa, petita i mitjana, les associacions civils, el món acadèmic, o sigui, intentem tot el que sigui una organització i que pugui fer una gestió més responsable i sostenible, donar-li veu. Com està clar, la nostra missió és ser un mitjà de comunicació aliat de totes aquelles organitzacions que fan coses, que volen posar en valor la seva responsabilitat social, perquè al final entre tots sona molt hippie, però fer un món millor, perquè d'això es tracta. Es tracta d'actuar d'una manera més ètica
i d'una manera més humana, que és que el que no es comunica no existeix. O sigui, nosaltres hem de donar aquest punt d'importància perquè realment podem fer moltes coses, però si no les comuniques, no les fas saber, doncs no s'aprofiten, no arribes enlloc, i nosaltres som aquesta última part del procés de la responsabilitat social. Com ha de quedar clar, la responsabilitat social és responsabilitat de tots, d'empreses, d'organitzacions estatals, públiques i privades, però també de centres de formació com la universitat. Hi ha una paraula que s'havia desterrat del nostre vocabulari i era la paraula responsabilitat, tant a les escoles com a les famílies com als medis de comunicació. La paraula responsabilitat no està ni explicada ni ensenyada, ni menys aplicada, i ara n'estem pagant les conseqüències. És per això que no serà gens fàcil aplicar-ho als diferents àmbits, encara que tots siguem molt conscients de que s'ha de fer i que és importantíssim que ho fem. I és aquí on la universitat, com a formadora dels futurs professionals, dels futurs directius d'empresa, però també com a referent intel·lectual, ha de ser-hi. I per això ho ha fet a través de la Càtedra de Responsabilitat Social. Primera, ha quedat clar l'interès per la responsabilitat social de la nostra societat, més de 90 inscrits. En segon lloc, facilitar en l'àmbit del debat els experts perquè analitzin i teoritzin sobre el paper de la universitat en aquesta societat i, per tant, en aquest sentit. Estimular a la universitat perquè faci formació i impulsi estudis necessaris, recerca inclosa, en els graus, en els màsters i els doctorats, com ha dit el ponent d'avui. Publicitar, o sigui, fer visible. Lo invisible no existeix. Han dit, no? Fer visible, com deia el ponent, i incrementar les experiències de les nostres comarques, perquè n'hi ha, i per tant fer-les visibles i incrementar-les en responsabilitat social. I per últim, ajudar i col·laborar amb les empreses, i això és important, i entitats, perquè a la mida que sigui possible, evidentment, que implantin plans de responsabilitat social. Les conclusions estan molt bé, però si no som capaços de fer-hi un seguiment, de fer-les possible, es quedaran amb un paper, i el paper ho aguanta tot. Només em queda agrair a la participació de tots els que han estat avui aquí amb nosaltres, molt especialment a societat i empresa, i demanar-los a tots que continuïn amb nosaltres. Moltes gràcies.